Bueno, estem aquí a la Selva del Camp, a uns 4 quilòmetres 5, més o menys, una alçada d'uns 400 metres sobre el nivell del mar, i em dedico entre diverses coses, entre fusteria, bueno, més que fusteria, ebenisteria. També sóc músic, toco amb una banda de música Dixieland, i a part pues, faig això de l'apicultura des de fa, jo què sé, 25 anys almenys, o no sé. Pues a l'apicultura hi vaig arribar, el sogre va plantar un ametllers i buscava algú que tingués arnes, i dic, bueno, pues ja ho buscaré jo, i així vaig començar, més o menys. Sí. Bueno, el sogre tenia la necessitat de pol·linitzar els ametllers, perquè els ametllers pues, amb les abelles pues, es veu que produeixen més. I és això. Sí. Vaig començar amb 3 o 4 arnes i, bueno, i em va picar el gossanillo ja. Ah, el gossanillo. Sí. I com vas aprendre? No, doncs amb llibres, perquè abans, o sigui, quan jo vaig començar, doncs no hi havia internet, no hi havia res de tot això. I, bueno, llibres, buscant informació, vaig anar a contactar amb un apicultor allà a Prades, una mica... No hi havia informació, llavors. Com és el gossanillo aquest? No sé, té la seva gràcia de veure com creix un eixam, pues, és molt bonic. O sigui, vens aquí a la primavera, fas un eixam, després vens al cap de 15 dies, 3 setmanes i veus com allò està plena d'ebullició, pues, és una satisfacció, no sé. Una satisfacció personal. Conèixer la tècnica per com has arribat aquí, doncs trobo que està bé, no sé. Bueno, una vegada, primer, mira, ho fèiem amb mon germà, teníem més arnes i ho fèiem amb mon germà. I una vegada ens vam quedar, va vindre un senyor gran que volia aprendre, i era l'estiu, feia calor, i aquell senyor es va tapar moltíssim, i vam arribar aquí mateix on som ara, i se'ns va plegar a terra. No sé si de la por, perquè clar, hi havia moltes abelles, no sé si de la por o perquè d'abella no li vam trobar cap picada. Bueno, total, que l'aixequem, no li podíem treure el traje perquè estava ple d'abelles, la sentem aquí, per aquí, la sentem. Hòstia, estàs bé? Sí. Diu, però comencem a tirar perquè no acabo d'estar d'allò. Es torna a aixecar i es torna a plegar, hòstia. Llavors pensàvem que li havia agafat alguna cosa gros, i afortunadament pues, es va tornar a despertar, el vam pujar al cotxe i vam anar cap allí a casa amb aigua i això. Jo per mi que de calor, del susto, no sé ben bé del què, però el susto ens el va fotre en altres. Sí. I no va passar d'aquí. Aquell home jo diria que no va anar a veure mai més cap abella. Jo no he detectat que se me'n morin més que 10 anys enrere. A mi, més o menys... A mi, si l'any ha plogut i això, doncs a mi funciona. Si no ha plogut, se m'amoren. Tu portes molts anys, no? Jo a les primeres hauria de tindre 18 o 20 anys, no tinc 57, ja necessito la calculadora. Déu-n'hi-do. Sí. I no notes que es morin molta gent que diu... Jo no ho noto, però clar, jo no m'hi dedico professionalment, llavors tampoc no sóc d'apuntar-me a les coses ni res. Vull dir... I quan fa que no les tractes? Igual fa 15 anys o
15 anys no hi faig cap tractament. O potser més i tot, I no tens abelles deformades? Jo no ho sé veure, Ja. no ho sé veure. Amb el Dani ho va estar mirant i diu, no, diu, home, suposo que sí que n'hi ha de barroa com a tot arreu, però està controlada, diguéssim. Perquè, per exemple, aquest hivern passat se t'han mort quantes caixes? Pues 4 o 5 d'unes 18, però més o menys cada any. Llavors jo a l'hivern següent, o sigui a la primavera, faig els 4 o 5 eixams més, o 6, els que veig que estan més fortes les parteixo i ja està. Aquí hi ha bastanta sequera, jo per mi que és de la sequetat que hi ha aquí, perquè l'any passat va ser, bueno, cada any se queden sense menjar. I jo no les alimento, no hi faig res. I ara aquest any no n'he tret, no he tingut temps, i ara pues, estan ben alimentades. De cara al setembre-octubre, pues, si veig que em puc treure, pues, en trauré. No m'ho he plantejat mai, què els hi puc aportar. Ni idea. Lloguer gratuït no, perquè els hi trec mel. No ho sé. Suposo jo que m'aporten més elles a mi que jo amb elles. Elles jo crec que no necessiten res de mi. I elles a tu? A mi, pues, una satisfacció, no? No sé.